Sí. Vostè ha dit que el govern central no pot prohibir alguna cosa que no es farà, però es poden acollir al tema de la campanya institucional de la publicitat que s'està fent, es poden acollir qui paga les papeletes que s'estan fent a les presons catalanes, això per una banda. El tema del voluntariat dels funcionaris, evidentment, si són voluntaris segurament que no podran fer res al govern central, però i el tema dels directors, que són les persones que tenen les claus i són responsables dels col·legis. Què passaria amb això? Els responsables dels col·legis és quin és el titular dels instituts, de les escoles, i en funció de cada cas serà la Generalitat de Catalunya, seran els ajuntaments. Per tant, la responsabilitat des del punt de vista de qui té les claus és de quin és el titular d'aquell equipament. I escolti, des de... Les claus les ha de donar el director, amb una ordre de qui? No, les claus, diguem-ne, no és que si les ha de donar el director o amb una ordre d'aquí. Estem en un terreny d'uns equipaments que tenen uns titulars i des d'aquest punt de vista, doncs, no, home, tothom que hi ha en el món de l'ensenyament, igual que en altres àmbits de l'administració pública, perquè aquí no es demana l'afiliació laboral de ningú, per entendre'ns, actua en el terreny de l'element voluntari. Ja està, no té més recorregut. I el tema de la publicitat que hem parlat, les paperetes, la publicitat, el govern central et pot acollir el tema de la publicitat institucional que s'està fent? No es poden agafar una cosa que encara no existeix, però existeix una publicitat institucional d'una votació per al dia 9. I diguem-ne, qui paga la publicitat? Qui paga les paperetes? La publicitat s'aplica a l'article, em sembla que és 82 del Consell Audiovisual de Catalunya, i allà hi trobarà la resposta de com funciona la possibilitat que tenim les administracions públiques a tenor de quelcom que és d'interès general. El mateix Tribunal Constitucional al seu dia va al·legar que es reunia de manera excepcional atenent a l'interès general que tenia tot aquest debat. Per tant, si el Tribunal Constitucional fa coses excepcionals atenent a l'interès general, i ho diuen ells, carai, ho deu poder fer també el govern de la Generalitat, que és l'únic requisit que estableix aquest article de la llei del Consell Audiovisual de Catalunya. No ho sé, és que jo no sé què faran, la veritat. Jo el que sé és el que fem nosaltres, i el que sé és que no ens poden prohibir allò que ells interpreten que nosaltres fem. Per què no ho fem? M'entén? Doncs és un punt absurd tot això. Ho han situat en un terreny absurd, tan absurd com les seves pròpies declaracions, que han anat d'alegrar-se que no s'aplicava el decret a dir que era un acte mesquí el que volem i el que de fet estem fent. Per tant, quan un es mou en aquest terreny tan sorprenent, no en pot esperar massa res que sigui consistent, oi? Jo crec que és en aquest punt on som. I les paperetes qui les paga? Manim? Les paperetes. Les paperetes varen ser encarregades en un context on la llei i el decret anterior era vigent, per tant no és un problema de qui les paga, va ser fet en un context on tot allò era perfectament legal que fos fet. Sí, portaveu, jo volia preguntar-li per les informacions aparegudes aquests 2 últims dies